És anar-nos en fins a Algemesí per a veure com va eixa muixeranga que veiem al principi, que estava a punt d'alçar-se. Jo no sé si han acudit ja a i tot, Sílvia, per a alçar eixa torre humana. Sí, han acudit tots, Clara. En realitat, el que tenim ara és un grup d'uns 30 homes, uns 30 muixeranguers. Jo estic al·lucinada perquè aquests homes tenen una fortalesa increïble. Tots ells són homes que actuen com a autèntics pilars. La base és fonamental en cadascuna d'aquestes construccions. Ens prometen que esta nit aconseguiran alçar una alta de 6, una torre de 6 plantes. Ho faran durant la processó de les promeses. Sílvia, i no n'hi ha perill que caiguen? Perill que caiguen. Sí? Home, en realitat estan molt entrenats i és difícil que caiguen perquè la base sol ser molt sòlida i molt ben fonamentada. Si caiguera algun d'ells, que pot passar, clar que sí, ells tenen una salvetat. La roba que porten és roba molt gruixuda i en el moment que s'agarraren, que estiraren, sempre estarien segurs perquè esta tela mai es trencaria. A més, veieu que n'hi ha homes que porten faixes i també d'ahir es poden aguantar. Tots els elements són imprescindibles, però n'hi ha un que és clau, que està fora de la construcció. Ell és Juan Beltrán, el mestre. Juan, hola. Hola, bona tarda. Ho heu aconseguit? Això és un entrenament, un calentament. On s'aguanta el pes? Com distribuïu el pes, Juan? El pes es distribueix en una base que normalment serà homes forts. Després estan uns que també més hàbils per pujar al primer pis i els últims són ser xavals de 18 anys i el xiquet que té 5 entre 9 anys. Gràcies, Juan. Ai, veieu, ara el que estan fent és un pinet i esta nit, us recordem, una alta de 6. Gràcies, Sílvia.